El Saló de Descans del Teatre Municipal de Girona va acollir la presentació del llibre sobre els 25 anys de la coordinadora d'ONGs Solidàries, un text que vol reflectir com ha impactat aquesta solidaritat gironina a l'àmbit català. A més, també vol ser un element recordatori i de conscienciació. Aquest és el dos elements que podem fer servir. I també com a element de cohesió entre les diferents entitats que han treballat aquests 25 anys amb aquesta batalla, no dic perquè és una guerra llarga, amb aquesta batalla que, en certa manera, malgrat totes les dificultats que hem tingut, doncs crec que s'està guanyant. Una part del llibre explica algunes de les lluites que s'han fet des de la coordinadora, amb el 0,7% de pressupost o els refugiats. Per altra banda, també els reptes que tindrà la cooperació, com l'augment de les desigualtats o el maltractament dels drets humans en diferents àmbits. Aquestes reflexions es poden extreure de la trentena d'articles d'opinió que formen el llibre, entre els quals n'hi ha un de Dolors Bassa, una de les fundadores de la coordinadora. Va ser una de les primeres que va treballar amb la relació nord-sud, en un moment que la relació nord-sud, una de les primeres que va treballar amb Nicaragua, una de les primeres que va intentar buscar recursos perquè els diferents col·lectius que hi havia, doncs, aquests recursos servissin per poder, doncs, que els col·lectius funcionessin dintre la nostra societat. A part dels articles 25 anys i més, inclou una cronologia i un llistat de les entitats que han passat per la coordinadora durant tot aquest temps. També hi ha un apartat de fotografies on es poden veure algunes de les campanyes amb les quals ha treballat la coordinadora d'ONG Solidàries.